objectivables i objectius, en la mesura que puguem fer això també tindrem més control i transparència. Proposem tancar les portes giratòries. Ahir mateix en el ple, després ahir, debatia una proposta de compromís en la qual les portes giratòries se tanquen. Què vol dir això? Vol dir que uno no pot passar de l'empresa d'armament a ser ministre de Defensa, com tenim ara. Directament. Perquè què s'està defensant? Els interessos de l'empresa de la que vens o del sector del que vens, o estàs defensant l'interès públic? Vol dir que el comissionat de la Ribera, que estava encarregat de controlar l'empresa Ribera Salut, empresa privada que gestiona l'Hospital de la Ribera, va passar directament de ser el comissionat, és a dir, el que tenia que velar per l'interès general i controlar l'empresa, d'ahir a ser gerent de l'empresa. D'un dia per un altre. Què ha estat defensant entonces aquest comissionat? Què hem dit nosaltres? Això no pot ser. No se pot passar de l'empresa a lo públic, de lo públic a l'empresa, sense solució de continuïtat. Perquè el que hem de garantir és que quan un està en un càrrec públic estigui defensant realment els interessos col·lectius i no que després me contracten a mi en un servei privatitzat o en tanques elèctriques, com hem vist, ministres, exministres, expresidents que han començat privatitzant empreses i han acabat cobrant uns dinerals en aquests consells d'administracions de les empreses que ells mateixos havien privatitzat. Bé, nosaltres hem presentat una llei que, òbviament, el Partit Popular ha votat en contra. Per cert, el PSOE vota a favor i ens felicita per la llei, però no s'han aplicat el compte. No s'han aplicat el compte, perquè només cal veure les llistes per a veure que no pareix que s'hagin aplicat el compte del tancament de les portes giratòries. Bé, en qualsevol cas, nosaltres anem a seguir defensant-ho. I ho dèiem, vàrem plantejar una llei dura, molt dura, on uno tenia que seguir donant comptes del seu patrimoni 5 anys després d'haver deixat el càrrec públic, on s'exigia que aquell que tinguera més d'un percentatge en una societat anònima o en una societat limitada tenia que desfer-se de les accions. És una llei dura, però és una llei que necessitem. Quan un arbre s'ha torsut, per a poder-lo enderezar, la veritat és que les mesures han de ser dràstiques i en el nostre cas el que se ens ha torsut és la qualitat democràtica i també hem de ser molt dràstics a l'hora d'enderezar.